Bueno, aquesta cançó... En aquest país on es retallen tots els drets, ara diuen que el 25% de l'escola s'ha de fer en castellà i bestieses que estem sentint aquests dies per les notícies, contínuament que estem trepitjats com a país i com a nació. Farem aquest tema dedicat per tota la gent que lluita perquè aquest país sigui lliure, pels presos polítics que encara hi són, que estan exiliats, i a aquests els dediquem aquesta cançó, una cançó de reivindicació per tots els pobles. Adela, ciao! Que els pobles siguin lliures, i la gent també. Esta matina sono al chato, ove la chato. Conjuntes que farem amb la Berga d'Anna.
Aquí a la vostra dreta tenim un senyor que es diu Joan Pinus, que toca el baix. Un fort aplaudiment pel senyor Joan Pinus! Al seu costat, el senyor Jordi Vela, no és el Jordi Cuixart, és el senyor Vela! Aquest violí màgic, la senyoreta Eva! Continuant amb la màgia, aquest clarinet, la senyoreta Sílvia! I s'ha acabat la màgia, tenim un acordionista que es diu el senyor Jordi Fiti! I un servidor, el Jordi El Cid, la Valeria! Els rústics de Vallsebre, moltes gràcies per ser aquí! Esperem que us heu passat molt bé! Thank you.
Merci. Moltes gràcies.
Bravo! Bravo!